Vaig marxar. Vaig pensar que potser vostè trucaria a la policia. La teva mare, abans de morir, s'havia fet molt amiga del senyor Xies. Ja ho sé. No estic segura que ho sàpigues, Christopher. Vull dir que s'havien fet molt amics. Molt bons amics. Vol dir que feien sexe. Quan fan 251 per 864? 216.864, és correcte? No en tinc ni idea. Show yourself.